Doncs, bueno, el rival que coneixem molt bé, és el rival quasi que més ganes potser tenim de trobar quan més lluny possible, però que sempre ens acabem trobant a mig camí, no? I es repeteix una miqueta la situació de l'any passat, però amb característiques diferents, que no ens anem a lluitar dos partits seguits a Salamanca, sinó que tenim anada i tornada. I amb la sensació doncs, de poder competir de tu a tu perfectament, no? Elles bueno, han tingut unes baixes importants, hi han dubtes a veure de quines jugadores hi seran, quines no hi seran, sobretot a nivell interior, i a partir d'aquí analitzar doncs, que depèn de les jugadores que tenen, estan jugant d'una manera o d'una altra. Per tant, els últims partits els han jugat d'una manera molt diferent de lo que han fet durant la temporada, amb gent més petita, molta mobilitat, molt exterior, deixant una sola jugadora que és Hoff o que és Alarí en la part interior, a vegades juguen juntes però molt pocs minuts, i això fa doncs, que s'ha de tenir molt en compte perquè al final ens va a la contra en temes defensius si no estem alerta en que hi hauran molts més espais, però ens pot anar a favor en temes ofensius si tenim en compte que podem guanyar potencial doncs, a nivell físic, no? I atacar les mancances que puguin tenir elles. Amb aquesta situació doncs, anem al Camp de Salamanca a provar de fer el primer passet, que seria un pas gegant per mi, perquè crec que és el partit més important dels que venen. És a dir, sempre el partit és important, però poder-nos emportar una victòria en allà seria molt bo per nosaltres per poder venir aquí a Girona i tenir la il·lusió real de passar l'eliminatòria. A veure, la Magalí avui ha entrenat, el que passa que segueix amb molèsties, no... però bueno, han de passar les hores, han de passar els dies i d'aquí a demà no ho saps. Però estem totes les jugadores disponibles, tothom amb nervis, però amb ganes, que això és bona senyal, perquè el partit és el que és i per tant vol dir que la gent és conscient del que ens hi juguem. I tot això s'ha de, doncs, bueno, s'ha de controlar de cara a demà per intentar que aquesta pressió i aquests nervis surtin en forma d'agressivitat, en forma de no tenir por, en forma d'anar a per la victòria i no al revés, que seria una cosa contraproduent per nosaltres, però tenim moltes ganes de plantar-los cara, de fer un partit molt seriós, l'hem de fer molt seriós, 40 minuts. Sabem que el Würzburg, a la que arriben els 10 últims minuts, apreta molt, apreta moltíssim, has d'anar amb un resultat molt a favor perquè acabis emportant-te la victòria, per tant, hem d'estar concentradíssimes 40 minuts i som-hi.